Hola, em dic Chantal Poch i sóc estudiant del màster en Estudis del Cinema i Audiovisual Contemporanis. Aquest màster va encaminat sobretot a la realització d'un projecte final d'investigació. Es centra tant en donar-nos coneixements de tècniques d'investigació en la història del cinema com en donar-nos una base històrica o conceptual sobre la teoria del cinema. El que més m'agrada d'aquest màster és que no fem cinema, sinó que pensem el cinema. Interpretar les imatges, les seqüències, com cada època ha pogut llegir una pel·lícula. A classe hi ha gent de totes parts del món. Venen molts alumnes llatinoamericans, molts d'arreu d'Europa. Venen de tot tipus d'estudis, de filosofia, d'història de l'art. Jo vaig triar el màster en Estudis del Cinema i Audiovisuals Contemporanis i farien molts altres màsters sobre comunicació, com el màster d'Investigació Històrica de la Comunicació, el de Comunicació Social, el màster en Estudis Internacionals sobre Mitjans, Poder i Diversitat o el màster en Gestió Estratègica de la Comunicació i Relacions Públiques. Me llamo Cristina Sánchez, actualmente estoy haciendo un programa de doctorado en Comunicación Social. Y estoy trabajando como personal investigador en formación en la Universidad Pompeu Fabra y estudié el máster en Comunicación Social. Mi tesis doctoral consiste en un análisis de la comunicación política actual, intentando descubrir cuál es la idea de felicidad o bien común que se transmite desde los partidos políticos y si esta se corresponde con lo que la ciudadanía espera. Aconsejo cursar este máster no solo a aquellos que quieran hacer carrera académica, sino también a aquellos que quieran ser expertos o analistas en empresas o instituciones relacionadas con el ámbito de la comunicación.